Madrid era la segona parada del Caragol Tour, una iniciativa que enguany ja ha anat a Rialp, ara a Madrid i més endavant a Saragossa i Barcelona, tot plegat amb l'objectiu de promocionar el caragol, l'aplec i la gastronomia lleidatana. Un any més venim a presentar l'Aplec, venim a despertar aquest interès i aprofitar l'empenta de l'Aplec per mirar d'intentar arrossegar cap a Lleida la gran majoria de públic que any rere any repeteix i ens ve a visitar. Madrid és una plaça consolidada que repetim tots els anys perquè realment ens aporta aquesta possibilitat d'entrar en contacte tant amb la gent de Madrid com amb les cúpules directives de moltes empreses i realment és la manera d'intentar afavorir els patrocinis per a la nostra festa, explicar realment el que fem, la importància que té d'associar la marca de cada una de les empreses amb l'esperit de l'Aplec, perquè no només estem venent una festa, estem venent una manera de viure, una manera d'expressar l'oci i una manera, en definitiva, que ens caracteritza als lleidatans amb aquesta cosa tan singular que tenim, que és l'Aplec, no? Els comensals que han assistit a la presentació han gaudit d'un menú degustació de cuina de caragol amb plats típics de la geografia lleidatana elaborats per alumnes de l'Escola d'Hostaleria de Lleida. L'Aplec del Caragol es celebrarà del 25 al 27 de maig i enguany presenta una novetat significativa, i és que s'ampliaran espais per donar cabuda a més colles i superar les 102 penyes de l'any passat. Per aquesta 39a edició s'esperen més de 200.000 visitants i uns 13.000 penyistes.